Sempre m'ha agradat la cultura japonesa i m'ha interessat la seva llengua. M'agradaria molt saber què volen dir aquests símbols, poder entendre algun anime o fins i tot llegir algun manga, però no sé per on començar. Miro coses per internet i sempre acabo saturant-me de tantes coses que arribo a trobar. Tu que estàs estudiant japonès, com ho has fet i què em recomanaries? Per què la gent no aprèn japonès? Doncs perquè el japonès s'ensenya malament. I punt! Jo he après 854 idiomes amb aquest mètode tan senzill. Segurament, si t'interessa el japonès, la llengua, la cultura, potser tu també t'has sentit així alguna vegada. És bastant frustrant, ja que és una llengua molt diferent a la nostra i a vegades podem no saber per on començar. Si és així, estàs al lloc adequat. Yokoso! Nosaltres som Aventura per Japó! Avui us portem un vídeo molt diferent. Us explicarem, des de la nostra experiència, com iniciar-vos en una llengua tan diferent de la nostra. Partirem des de zero i us aconsellarem mitjans útils perquè el vostre procés d'aprenentatge sigui divertit i significatiu. És molt normal agobiar-se quan busques per primera vegada una cosa tan desconeguda per nosaltres com seria la llengua japonesa. És per això que començarem recomanant-vos contingut gratuït perquè pugueu tenir un primer contacte. D'acord, jo ara mateix estic aquí a casa i vull començar a aprendre japonès. Quin seria el primer pas? Primer de tot necessitaràs 3 coses bàsiques. La primera és contingut, bon contingut, a ser possible. La segona és material. I la tercera ja la tens, que són les ganes d'aprendre. El que em recorda una frase. Aprendre no farà que la teva vida sigui més llarga, però potser sí que fa que la teva vida sigui més àmplia. La majoria probablement ja sabreu que estem estudiant a l'escola, a l'acadèmia Yoteformo, que és una acadèmia de japonès online. Llavors, la primera recomanació que us volíem fer relacionada és que visiteu el seu canal de YouTube. Per què? Perquè hi ha lliçons de tot tipus i tota lliçó és gratuïta. Si navegueu una mica pel seu canal, podreu veure com, sobretot, els primers vídeos que gravaven són lliçons molt bàsiques i molt inicials, com aprendre hiragana, com aprendre katakana, vocabulari bàsic de les hores, dels dies, i això us pot anar molt bé per tenir un primer contacte. L'escriptura japonesa està composta per 2 sil·labaris i els kanjis. Aquests sil·labaris són el hiragana i el katakana. Bé, doncs hi ha aplicacions que van molt bé per començar a memoritzar aquests sil·labaris. Si a l'estore dels vostres dispositius intel·ligents, ja siguin mòbils o tablets, hi poseu hiragana o katakana o kana directament, que engloba les dues, segur que trobeu multitud d'aplicacions gratuïtes que us poden ajudar a començar a memoritzar aquests caràcters. És molt important no mirar moltes fonts de contingut, perquè llavors arriba un moment que et satures. És millor centrar-te en un parell i seguir-les al peu de la lletra. Amb això no estem dient que aquest sigui l'únic mètode ni el millor, simplement és el que hem fet nosaltres i ens ha funcionat bastant bé. Genial! Ja he vist els vídeos, he pres apunts i he practicat molt amb l'aplicació. I ara què? Kanpeki! Doncs ara és moment de passar a la fase 2. Si has arribat en aquest punt i tens ganes d'aprendre, tens l'opció de consultar llibres especialitzats en la llengua japonesa. Nosaltres, evidentment, us recomanarem llibres que coneguem, que ens hagin servit i que haguem utilitzat, començant per aquest d'aquí, Kana para recordar. És un llibre molt útil, molt senzill i que es fa molt amè, que t'ensenya, amb tècniques d'estudi molt divertides inclús, com recordar o com reconèixer aquests 2 sil·labaris que comentàvem. D'aquesta mateixa col·lecció o mètode també tindríem els de kanji per a recordar. Aquí la cosa ja es complica. Són curiosos, són també amb mètodes molt divertits i molt enginyosos per recordar els moltíssims kanjis. Ja veieu que aquests llibres són molt més densos, però potser no els recomanaríem tant perquè, com hem dit, és un aprenentatge molt més intens. A veure, això està molt bé, però jo vull començar a llegir manga. Llavors, una opció seria aquesta d'aquí. L'editorial Norma i Marc Bernabé ens porten Japonès en vinyetes, un llibre molt famós que potser ja n'heu sentit a parlar, que t'introdueix una mica en la gramàtica del japonès i vocabulari, evidentment, a través de vinyetes de manga, que això a molts de vosaltres us pot cridar l'atenció. Porta aquest. M'ha agradat. A més, també tenim un quadern d'exercicis.
Mira. Oita, podré practicar. Podràs practicar. I llavors, si el teu no és el manga i simplement vols la gramàtica, creiem que hi ha un altre llibre que es diu Japonès desde cero, un títol molt il·lustratiu, que també està molt bé. La veritat és que jo vaig arribar pràcticament a la meitat, va ser un regal seu abans de començar l'acadèmia, i la veritat és que em va servir bastant, em va servir molt i jo el recomanaria. Vinga, Som-hi. que n'hi ha pocs, I fins aquí tindríeu material de sobres per decidir-vos a fer l'últim pas. Estic molt motivada. Ja m'he après el hiragana i el katakana. Reconec alguns kanjis i el seu significat i també he fet alguns exercicis de números i hores. Què més he de fer? Perdó, m'heu enganxat. Instruïm-me una mica més en la llengua japonesa. Bé, arribat a aquest punt, crec que és moment de parlar de l'última fase, que podríem haver parlat des de l'inici, però crec que és millor tenir ja una base abans de donar aquest pas. I com que és el meu mètode, m'heu de fer cas a mi. En aquest moment és quan nosaltres vam decidir apuntar-nos a una acadèmia japonès online. El fet que sigui online ens permet gestionar molt millor el temps i tenir molta més flexibilitat horària. Ostres, apuntar-me a una classe? No ho sé, és que em fa una mica de respecte. No pateixis, no pateixis. Si encara no estàs convençuda del tot, sempre pots comprar cursos pregravats d'iniciació i així potser et sents una mica més segura a l'hora de fer aquest pas. En el nostre cas, hem optat per l'Acadèmia de Japonès Yote Formo, que per això anteriorment us hem recomanat el seu material. I a més, ens ha ajudat molt a fer del japonès una part de la nostra vida diària. Un cop més, dir-vos que nosaltres hem recomanat la nostra acadèmia perquè ens està ajudant moltíssim a millorar el nostre japonès, ens agrada molt el mètode d'aprenentatge i ens agrada encara més el tracte personal. Però, evidentment, vosaltres sou lliures d'escollir la que creieu convenient. També us voldríem parlar d'una altra acadèmia de japonès, que aquesta està al Japó i també és online. Es diu Nipponismo i us deixem l'enllaç a la caixeta de descripció. Aquesta acadèmia la formen dues amigues nostres, la Laura i la Hira. Des d'aquí els enviem un petó molt gran. També podeu seguir els perfils d'Instagram de Japonès en la Nube o Kyoto Academy i veure el material de què disposen. Yatta! Nihongo ga dekimasu yo! Ureshii desu ne! Otsukaresama deshita! Omedetou gozaimasu! I vosaltres? Esteu estudiant japonès? Teniu ganes de començar a estudiar? Deixeu-nos en els comentaris totes les vostres impressions. Esperem que us hagi agradat aquest vídeo una mica diferent del que estem acostumats a portar i, si és així, deixeu un bon like i si encara no esteu subscrits, sou lliures de fer-ho. Recordeu que ens podeu seguir a les xarxes socials, al Facebook, al Twitter, a l'Instagram i a Twitch. Moltíssimes gràcies i ens veiem al pròxim vídeo de... Aventura per Japó!